Els joguets són una il·lusió. Per als xiquets, un desig. Per als adults, una excitació de la memòria. De llanda, de fusta, de fang. La bicicleta de l'estiu, el patinet amb manillar, la nina que han portat els reis. Conserven l'aroma del sol i de l'aigua salada. Memòria com la d'esta nina. Encara fa somiar una xiqueta com fa molts anys ho va fer també la seua iaia. Avui curen les seues ferides i la tornen a la vida. Una vida eterna, la memòria d'una il·lusió. De fang, de llanda i de fusta està feta la nostra memòria d'il·lusió. De fusta de dénia, les caixes de les panses i el raïm passaren a ser objectes màgics. De llanda d'Ibi, els llanders del poble transformaren les ferramentes del gelat en joguets. De fang de les serres d'Onil, material de què es van fer les primeres nines. Ara juguem a les mans, ara juguem a les mans, ara juguem a les mans, ara juguem a les mans. I gràcies a l'alfaberia naix un poc la primera muñeca feta de fang, no? De fang que tenim així en les nostres muntanyes d'Onil. I a partir d'ahí es crea ja una indústria alrededor del poble i sobretot fundamentada en la muñeca, no? Estes són les primeres nines que es fan a Onil, xicotetes i de fang. Les pepones es venien en poblets de la comarca i en fires. L'home que inicia esta tradició és Ramon Miravidal, conegut al poble com el tio Ramon Tomata. Era 1865, ja fa quasi 150 anys. Es treballava molt l'argila. Entonces ell va començar a fer unes figuretes d'argila xicotetes, pues no més grans de 10 centímetres, que coïa en l'esforç de l'alfareria. Ramon Mira aprofita la qualitat de l'argila de la Serra d'Onil i la tradició terrissera. Al final del segle XIX ja té una xicoteta factoria de 50 treballadors i a poc evoluciona del fang cap a la porcellana i el cartó. Després, este home va morir molt jove, i els fills i la viuda van entrar en societat en un matrimoni, Eduardo Juan i Agustina Mora, i van a començar a fabricar. La societat això va durar poc. Van ser després aquests matrimonis que van continuar i són els que van sentar les bases, diguem, per la indústria de la nina a Onil. Plou i neva a dalt la serra, ací no plou perquè fa sol. Hem de pensar que durant tot el segle XIX Ibi és un xicotet poble que està enfocat al treball rural. N'hi ha fins a 7 llanders a Ibi. Una família d'aixos llanders són espaià. Ibi al final del segle XIX és un poble molt xicotet, dedicat al treball rural amb un camp poc rendible. Una de les activitats més importants del poble és el comerç de la neu. Les muntanyes d'Ibi i també el poble s'omplin de pous, sorgeixen els geladors. Els llanders fan les ferramentes per a conservar la neu i per al treball del gel. El 1900 hi ha fins a 7 llanders, 5 de la mateixa família, espaià. Y un bon día al abuelo Pascual se va a ocurrir fer tot el que feien gran, fer-ho en xicotet i vendre-ho als seus clientes, tant fonamentalment per les filles, perquè van a començar a fer joguets inicialment a les xiques. Després ja van passar a fer carrets i d'això. I això és l'inici de passar de ser llanders a ser jugueteros. Oficialment es considera 1905 com l'any que comença la indústria joguetera a Ibi. És l'any que Rafael Pallà ven als seus 3 fills la llanderia i a poc es passa de l'artesania de la llanda a la fabricació de joguets.
Només 4 anys després, el 1909, Pallà ja mostra els seus productes en l'exposició de València i el 1912 ja té una fàbrica amb més de 100 treballadors. Aquell xicotet negoci de Llander es convertís en la primera empresa joguetera d'Espanya. Ara jugarem cridant, ara jugarem cridant, ara jugarem cridant, ara jugarem cridant. Realment la gent, després de la pansa i de l'agricultura, no hi havia res més i molta gent va emigrar. M'abuelo, per exemple, se'n va anar a Nova York. Al final del segle XIX, Dénia viu sobretot del cultiu de la pansa. La plaga de la filoxera i la competència d'altres mercats arruïna el principal negoci del poble. Arrossega al seu pas altres indústries, com les de la fusta o les serradores, on es fabricaven les caixes per a transportar les panses. Un comerciant alemany, germànic, que era Enrico Ferchen, Juan i Enrico Ferchen, els germans Ferchen, van tindre la idea de portar-se una premsa i portar-se els satisfets necessaris des de Nuremberg. Ells eren provinents d'Augsburg, al costat de Nuremberg, i amb això començar i emprar l'antic magatzem de pansa com una fàbrica de joguines. Són els germans Ferchen els que porten fins a 70 màquines a Dénia. Aprofiten la fusta de les panses i les converteixen en joguets. Els magatzems es reconverteixen en fàbriques, impulsen la indústria a tot el poble i les fàbriques de joguets, com la més popular Sauquillo, que ja havia començat a produir en llanda en una nau entre el port i l'estació de trens. Premie el esfuerzo de su hija. Cualquier día es el indicado para obsequiarla con una muñeca deseada, una Toise. Es deseada porque anda, mueve la cabeza y parece una niña de verdad. A Onil fan art amb les nines. És molt apreciada la creativitat i l'alta qualitat que aconsegueixen a l'hora de reproduir els rostres. Des de final del segle XIX, la fabricació es fonamenta en un procés bàsicament artesanal. L'apreciació en el mercat ve per la creativitat que ha tingut el poble al fer les nines. Tinc en compte que si teníem uns quants escultors, la majoria d'ells autodidactes que s'havien format dins de les empreses, entonces estaven especialitzats en les cares de nines. Para hacer una muñeca lo primero que necesitas son les mans d'un artista. Si no tenim les mans d'un artista, pues no podem plasmar lo que es la cara d'un xiquet, plasmar para poder fer un muñequet. Després seguim, la muñeca es fabrica agarrant l'arcilla de la muntanya. L'arcilla, este poble no tenim problema perquè és un poble arcillós i diuen que és la millor per fer esta matèria. L'altra preocupació a principi de segle és la del material per a fer les nines, que passa del fang a la pasta, al cartó i les pastetes, la gatxa, un material nou amb farina semblant a un cartó esponjós. Es posava sobre el molde de mig braç, un mig cos, un mig cap, i anava prensant-se a mà. Després això s'unia i es posaven a secar al sol. El secador era al sol. Que venia a tronar, cap a casa. Mariquita Pérez va ser un dels primers èxits d'Onil, però era una nina molt cara que bàsicament es ven a famílies riques de Madrid. Un poc més populars serien altres nines, Cayetana, Maricela o Gisela. El plàstic obri les portes a la gran expansió de la indústria de la nina. El 1950 s'instal·len les primeres 2 màquines d'injecció, però feia falta molta inversió. Espanya viu una dura postguerra i hi ha una profunda crisi. A Onil el poble depèn de la nina. Són molts els fabricants, quasi tots xicotets, i en una decisió exemplar, el febrer de 1957 s'unissen 25 empreses i fàbriques agrupades de muñeques d'Onil S.A., famosa. Naixen la unió, naix a raïs d'una crisi molt profunda i decideixen unir-se tots els fabricants. N'hi havia molts fabricants xicotets, decideixen unir-se i fer força. El dia de Pasqua Pepito plorava perquè el catxirulo no se li empinava. Tarara sí, la tarara no, la tarara mare que la balle jo. Famosa serà un èxit. Aprofita el boom industrial dels 60. Crea la Gwendalina, la Nancy, Lucas, Leslie, Nenuco, Barriguitas, Pinipon o els clics de Famòbil.
entonces el mercat estava en mans dels almacenistes i eren els almacenistes els que venien i fijaven el preu i estrujaven el fabricant, que el teu veiem ho fa 2 quinzes més barat. Entonces, clar, sent tots els fabricants del poble, tenint tots els millors, van pensar, per què no ens unim? Oferim un mateix muestrari en uns preus i som nosaltres els que dominem el mercat, no el que ens imposen, sinó el que és, i així van a ser famosa. Payá P5, el coche más rápido. Luces en faros, luces en motor. Payá P5. Rápido, rápido, Payá P5. Rápido, rápido, Payá P5 es para ti. Bueno, el juguete de hojalata representa la industrialización del sector. Hubieron más casos, pero vamos, es un caso bastante significativo. ¿Por qué razón? Primero porque industrializar significa producir ya en cantidades, grandes cantidades, de forma seriada. Payá articula tota la vida d'Ibi. El 1915 ja és la primera empresa joguetera d'Espanya. La fàbrica es construís al centre del poble i al costat s'alça la gran competidora, Juguetes Rico. Rico naix de la fuga de 4 treballadors de Payá, amb l'ajuda financera d'un industrial d'Onil. La fàbrica de dalt i la fàbrica de baix, la de Rico i la d'Espaians. La Primera Guerra Mundial afavorís l'expansió dels joguers de llanda. Són anys de creixement i de productes mítics, avui en dia molt apreciats pels col·leccionistes. És el cas del primer tren elèctric, el Cinerrai, o el cotxe de carreres Bugatti, pel qual es paguen avui quantitats milionàries. Raimundo Payá ens obri emocionat la mítica fàbrica creada pel seu iaio. Així encara es respira llanda i oxigen de cotxes de ressort, motos de corda o carrusels i trenets. Encara conserven així molts trens des que feien originalment, no? Sí. Este tren, esta locomotora és ja d'elèctric, de l'any 30, este és del 31-32. Payá va fer primer trens de rastre, que eren 4 rodes i un filet. Després ja va fer el tren en ressort, que ja anava per la via, li donaves corda, que és el ressort, i anava. I posteriorment ja va fer el tren elèctric. Quants trens vendrien, així? Molts, el que passa que eren molt cars. N'hi ha una foto en la qual està l'abuelo Pascual, la meva germana, un cosí i un altre germà, jo, jugant a trens en l'abuelo. Perquè ell, a part de tot, és que disfrutava jugant en les coses que ell fabricava. I ja no diguem en el tren, claro. Ahora, para viajar de noche, coge el tren nocturno de Payá. ¡Ahí va! ¡Con luz en la locomotora y en los vagones! Payá, Payá, los juguetes que parecen de verdad. Fíjate, chaval, que si el tren nocturno, Payá. És difícil que tu trobes una persona d'una certa edat que li preguntes per els joguers de Dénia que diga no he treballat com a ratlladora, que eren les dones que tenien pols i feien les ratlletes, o com a dissenyador. De Dénia són molt apreciats els joguers d'esport de la fàbrica de Sauquillo, sobretot els seus tricicles, patinets o vehicles de pedal. També els barcos de Giner, o els joguers de fusta de la Llauca, els de cendra o llovell. Este joguet és un arrossegament que s'estira i es manegen tots els personatges i n'hi ha molts detalls que estan fets completament a mà, o sigui, té molt d'interès. Cocodrilos, que va ser dels primers, que encara era de ferro, que era de Ferchen, y entonces este es... Y portava aquí una vareta, que en comptes de una corda que funciona en aquells, este va en el palet. I conforme el manegen, pues va manejant-se. Este és dels primers que hi havia. Este és dels primers. Este és de Ferchen. Al Museu del Joguet de Dénia rememoren esta època d'esplendor 3 empresaris. Memòria viva del joguet vinculats a empreses de renom com Sauquillo, Giner o Llovell. La fàbrica Sauquillo, que és la primera, les comença Mauelo i es continua, va iniciar tot en ferro, en triciclos i cotxes de pedals, i inclús
cotxes de xiquets. Després teníem un client que venia molt dels Estats Units i volia que li feren joguets, però no per a jugar, sinó per posar en les tendes, que es veia un barco bonic d'això antius, i allà estan encara els barcos antius. I no en fem prou. La Fira Joguet va obrir les portes a un mercat nacional i va ser durant, quizás 20 anys, el revulsiu en una segona etapa, puesto que l'anterior ja havia desaparegut, de que les fàbriques es mantingueren fins als 70. Todo el repertorio de la muñequería para recreo y encanto de los niños se ha puesto en juego en esta exposición, realzada con la presencia de lindas huertanas ataviadas con el traje regional. La segunda feria monográfica del juguete, confección y artículos para la infancia, que se celebra en Valencia. La Fira del Joguet de València s'inaugura als Vivers el 1962. Suposa un revulsiu al sector. S'obri un aparador al món. Són uns temps en què tot el que es portava a la fira es venia. Si la fira durava 9 dies, als 3 dies tenían que tirar las cortinas porque la producción de todo el año estaba venuda. Como segunda revolución industrial supuso la capacidad de producción masiva. Estamos hablando ya de tiradas importantes en los años 60 de 40 a 50.000 unidades. Se intensifica la fabricación de juguetes que alcanza un alto grado de perfección en este establecimiento de la alicantina Villa de Ibi. Todas las construcciones que constituirán la delicia y la ilusión de los pequeños son ejecutadas hábilmente por estos diestros operarios que surten el mercado con los más variados modelos. Els anys 60 i els 70 són els d'esplendor de la indústria IBI. Hi ha unes 70 empreses. La població es multiplica per 4 en només 20 anys. Con la festividad de los Reyes Magos... Així van aplegar a treballar 750 treballadors. Fundamentalment, en 1962, que és quan trauen ja el Citroën Tiburón. Tiburón, Citroën, pa' allá. Tiburón, Citroën, pa' allá. Tiburón, Citroën, pa' allá. Para cada niño. Tiburón va ser un anunci també molt espectacular perquè era una de les primeres rèpliques que se feien en publicitat de xoguet sobre un cotxe que estava en aquests moments a la venta, ¿no? ¿Te gustaría escuchar un cuento muy divertido? Que te lo cuente tu abuelo. El abuelo y la abuela. Els anuncis dels joguets arriben a la televisió. Són les càmeres del valencià Joan Andreu les que graven la major part d'estos anuncis. Lo principal, el primer actor no es el modelo, es el xoguet. Y entonces tiene el xoguet siempre en primer pla, es lo más importante que hi ha. L'anunci famosa de la Navidad és l'anunci que té un jingle molt bo i el jingle és el que domina sobre l'espot. Las muñecas de Famosa se dirigen al portal para hacer llegar al niño su cariño y su amistad. Y Jesús en el pesebre se ríe porque está alegre. Y Jesús en el pesebre se ríe porque está alegre. L'anunci de Famosa és un èxit publicitari i un símbol del salt empresarial que marca les hores dels veïns del poble d'Onil. Tenia que jugar migdia i l'altre migdia a fer feina quan tenia 10 anys i donar compte que em feia 6 dotzenes o de bracets o de cametes, les dones, jo cobrava 2 quines l'hora, però com anàvem a estall, i jo en el matí em guanyava 10 pessetes entonces. Eren molts diners. Molts diners. La crisi del petroli de 1973 suposa un dur colp joguetera perquè els preus del plàstic es disparen. El sector ha de fer front a la globalització i cada vegada la competència dels productes asiàtics és més agressiva. A Dénia les fàbriques de joguet desapareixen engolides per la força del turisme. Es venen les fàbriques, s'alcen apartaments. Aquí la venta dels terrenos, la especulació de l'entorn i tot això ha contribuït a que es dedicara menys temps a invertir en fàbrica i per tant va sigut una constant el anar tancant-les. A partir de 60 es canvien de materials, comença el plàstic, però d'alguna manera també venia a perdre el rol de la tecnologia. Atención, atención, noticia muy importante. Payá lanza la BMW carenada. Con 2 maletas desmontables, pedal de freno con luz, amortiguación delantera y trasera, intermitentes sonoros.
luces de emergencia. Vaya, los juguetes que parecen de verdad. Con tu llave de contacto de 5... Esta moto de Pallà és un dels últims productes de la factoria que el 1979 per primera vegada té pèrdues. Pallà entra en crisi, amb greus problemes financers. Ja no remuntaria arrossegat pels deutes. El 1984 Pallà tanca. Ya només continuaría como sociedad cooperativa. Lo que estamos viendo recientemente es que está muy ralentizada la innovación en este sector, porque está muy mediatizado por las cadenas de distribución, por lo tanto solamente se vende prácticamente lo que se anuncia en televisión y eso está muy mediatizado. Nuevo Feber Porsche 911 Carrera. Deja el aburrimiento atrás. Feber passava a ser la gran empresa del joguet a Ibi. Feber la comprada Famosa, que ara està en mans d'un fons d'inversió nord-americà. El grup Famosa S.A. continua viu. Acaba d'obrir una gran planta a la ciutat d'Alacant. És la primera empresa joguetera d'Espanya. La salida de hace unos meses de la fábrica de todas las instalaciones de I+D, de O'Neill y de Ibi, pues no fue voluntad nuestra. Hubo factores que la forzaron. Seguimos teniendo la sede social en O'Neill. Hubo un compromiso por parte de la empresa de dar prioridad en las contrataciones a la gente de la Folla de Castalla. Consideramos, Famosa sigue siendo Fábricas Agrupadas de Muñecas de O'Neill. No podemos renegar de este pasado en absoluto. La crisi a la comunitat i la desocupació han colpejat durament els últims anys Ibi i O'Neill. El sector jogueter s'ha diversificat, ha evolucionat cap a les indústries auxiliars i la subcontractació, i ara donen feina de forma directa 1.500 persones. El joguet vol basar el seu futur en la innovació, la marca, la qualitat i el disseny. Estem en O'Neill i per supost que aboga per la fabricació d'O'Neill, però jo diria que sense ningú dubte es pot seguir fabricant així. Siempre es imprescindible innovar. Incluso en los plásticos, hoy en día siguen siendo punteros en la calidad de la inyección, en la simulación al tacto de la calidez del plástico, que parece que estés tocando realmente un niño de verdad, ¿no? La memòria dels llanders Pallà i la indústria del joguet han condicionat el disseny i la configuració d'Ibi des de 1905. Lo que fa la meva família és passar de ser un poble totalment agrícola a ser un poble totalment industrial. Aquest és el gran pas i és el legat per mi que ha deixat. El que va començar a O'Neill Ramon Mira en 1865, amb les seues nines de fang, està present encara en la memòria dels treballadors. Buscar y no perder los orígenes de lo que eran las muñecas de los años del 1800 y pico, principios de 1900, y entonces nosotros lo que buscamos ahí es pues darle el caracterizar cada una de las muñecas, por lo tanto es todo un producto muy artesano. Una forma de fer joguets que ens evoca la nostra història, el que som i no volem perdre. Els joguets ens deixen marques invisibles, conserven de forma màgica la nostra memòria, una fantasia infantil dibuixada en l'aire, una il·lusió que guarda en cadascun de nosaltres un tresor, un amor que mai no es perd. Al país de la infantesa hi ha il·lusions a les palpentes, somnis dibuixats a l'aire, promeses a les orelles, al país que jo ara enyore i guarde un tresor secret, un lligam que mai no es trenca, un amor que mai no es perd. Cases blanques, hi ha pins banyats en sal, argallons entre baladres, peus descalços dins el mar. Al país de les marines hi ha un sol roig a les vesprades, catxirulos a les platges i uns dispentinant tonades.
al país de cases blanques. Al país de les rialles i a raïm a les porxades amb merlets i olives negres i un arròs fet amb costelles al país